Bon dia a tothom, espero que aquestes festes de Nadal 2012 hagin anat molt bé i res, us volia desitjar que tingueu un 2013 genial. La meva manera d'aconseguir-ho serà així, pedalant i pedalant ben fort, perquè de vegades el camí serà recte, de vegades hi haurà revolts pronunciats que ens faran desviar de la trajectòria, però hem de ser prou forts com per afrontar-ho tot. Afrontar els nous reptes que ens venen com a país, il·lusionants com mai fins ara, diria. Afrontar la nostra feina del dia a dia, que és bàsic, com millor la fem i amb més il·lusió tindran els que la rebran. I també pedalar fort per afrontar les relacions personals, que és una assignatura que sempre és molt difícil, però bé, quants més quilòmetres recorreguts sempre és millor i es té més experiència. O sigui que res, que tingueu un molt bon any 2013. Tot i que, aviam, pensant-ho bé, això de desitjar un feliç any a tothom i que tots els seus somnis es facin realitat és una mica hipòcrita per part nostra. A part que ens fa una mica a burros. Aviam, jo no soc de ciència, soc de lletres, però clar, és una simple regla matemàtica. Si desitgem el millor a tothom i que es facin realitat els desitjos de tothom, per una simple regla de 3, nosaltres no serem tan feliços. Perquè clar, són desitjos que per nosaltres passaran de llarg. No sé, ara posem que un tio està supercolat de la nostra xicota, si en tenim. Clar, si li hem desitjat el millor del món i que es facin realitat tots els seus desitjos, doncs al moment perdrem la xicota, que s'anirà amb el paio aquest, no? O sigui que passarem a ser uns infeliços de collons. Però bueno, no sé, ens quedarà el futbol, el Barça, no sé què, superlíder destacat. Però clar, quan hem desitjat feliç 2013 a tothom, també incloïem els madridistes. I clar, què passarà? Doncs que el Madrid remuntarà aquests 16 punts, bueno, amb arbitratges i tot el de sempre, ja ho sabem, i ens acabarà fotent la Lliga, la Champions i la Copa del Rei, o sigui, fatal. Estarem destrossats i fets una merda, tot per desitjar feliços somnis a tothom en aquest 2013. Però bueno, mira, sempre ens podrem recloure la feina i després serà quan ve el tio desgraciat, cabron, que va estudiar amb nosaltres, que va treure notes pitjors, però que és molt més puta que nosaltres, que com que a ell també li hem desitjat el millor per aquest any, doncs clar, el tio ens fotrà la feina aquella que tanta il·lusió ens feia, i ens fotrà totes les feines de tot l'any, i ens quedarem a l'atur, sense xicotes, sense Barça, pobres, bueno. Total, que això de desitjar un bon any a tothom és un desastre. O sigui que el que faré serà desitjar-vos un feliç any 2013 a la majoria, sobretot si no m'heu de fotre, i res, i a la resta, a veure, doncs els que s'ocorrin també, perquè no sé, si un tio és més puta que nosaltres i s'ocorre més i ens fa la xicota, doncs què hi farem? Ens fotem. Així n'aprendrem. O sigui que res, que tingueu un feliç 2013 a la majoria, la resta a currar i el que us deia abans. Espero creuar-me en el camí amb vosaltres i poder gaudir de la vostra companyia, que us estimo molt. Una abraçada des de l'Empordà. Per cert, l'aigua a l'hivern està gelada de collons.